Bona tarda, què tal? Les 4 i 12 minuts, programa número 957. Un dia més des d'aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Què fa un entrenador d'un equip de futbol? Posa els que a ell li agrada com juguen. Bueno, però aleshores, aquesta pregunta que tu dius sobre el Nadal a tres bandes, podria fer una sessió d'aquestes de control que fan al Parlament de Catalunya, que els polítics tots pregunten per lo seu. Què és de lo mío? I aleshores... Això quan hi hagi la llei de Santa Maria, ho tenim solucionat. Et juro que amb la llei de Santa Maria al Parlament, aquesta pregunta, ja no haurien de dir qui la presenta, si Convergència, el PSC, evidentment, no, Esquerra no crec que diguin, hòstia, ja la mica se me'n fot. Els ciutadans, evidentment, això se'ls li rebufa. Amb la llei de Santa Maria, al Parlament... La Cori. Home, la Cori diria... Escolta, bueno... No caldria dir-li. Però ja diu-li, al Santa Maria, això no ho pensem tolerar. I tant. Per cert, que l'altre dia vaig veure a La Sexta, un programa que es diu Denominación de Origen, sortia a la Santa Maria amb uns quants integrants de la Cori i va presentar el pirata. El del gorro. El del gorro. És el segon de la llista. I realment... No l'oblides. El segon de la llista? Sí. El pirata, el del gorro, i el segon. El pirata, el del gorro. Realment, no, encara no m'he recuperat de... No l'oblides mai més. No m'he recuperat. Per què? No m'he recuperat de l'ensurt. Els oients no ho saben. Que el busquin, pirata, el del gorro. El pirata, el del gorro. Mira, és un home... Sexualment atractiu? Sexualment atractiu, va amb un pirata, va amb un gorro de pirata, i l'aspecte és de... Una barba. Un tio que et dona confiança. Exacte. I saps que et solventarà tots els problemes. Ara, seria el contrari d'en Millet. Exacte. Bueno, tornant a tres bandes... Estèticament parlant. Igual... Ara, no sé fins a quin punt. Jo estaria bastant d'acord amb el Ricard, que diu el Nadal a tres bandes, el concurs de gossos d'atura i Mr. Bean no haurien de desaparèixer mai. Ara! A la nit, a Telecinco, lo que farà serà... Perdona un moment, perquè Quim Monzó està veient la fotografia del pirata, el del gorro... Sí, que bona. És el segon del partit de... Ariel Santa Maria. És extraordinari. És un individu amb una cara de quinqui absolut, que, amb uns cabells llargs, que no se'ls ha rentat des de fa setmana i mitja, una barba d'aquella que dona el que dona, però no dona més, el bigoti... escàs, com una voluntat de ser més, però que no hi arriba, i evidentment el barret aquest de mig pirata, sembla. Espectacular. D'aquí ve el nom, pirata, el del gorro. Clar, pirata, el del gorro, el segon de la candidatura de la Cori. Vestit allò com amb... Jo què sé, què porta? No acabo de veure, clar, una americana blanca. Sí, una americana blanca i un mocador. En un mocador. Un folar. Un folar. Sí. Hòstia, porta. Et dona confiança? Jo sí. És que aquí va mudat, eh? Sí, si no, aquest, jo aquest. T'agrada, eh? Molt. L'Ariel, l'1. Segon, pirata, el del gorro. Bravo. Bueno, si us dona confiança, jo ja em quedo més tranquil. Jo el vaig veure i vaig dubtar una mica. Jo el vaig veure, però vaig dir... A veure, molta confiança no em va generar, però si el Quim Monzó diu que li va donar confiança... Perdona, quan veus els aquells que surten al Parlament, aquells que surten al canal Parlament, et donen confiança? No, allà fan d'actor. Fem una pausa i després porto un document d'àudio perquè ahir a Intereconomia es va liar. Després. Gran Via 2 ha patrocinat aquest espai.